Esta setmana ha començat la campanya de vacunació contra la grip. El passat any, més del 70% de la població de risc va ser vacunada en els diferents centres de salut de la comarca dels Ports, un percentatge molt més alt que la mitjana de l'àrea de salut dependent de l'Hospital de Vinaròs. El dia del gust i el producte arriba un cop més al Col·legi de Morella a través de reconeguts cuiners Abelino Ramon i Carlos Gutiérrez. Esta campanya es porta a terme en tot el país amb l'objectiu de conscienciar de la importància d'una alimentació saludable, equilibrada i sostenible. La iniciativa compleix 26 edicions de la mà del col·lectiu de cuiners Eurotoques. El pont de Tots Sants ha deixat unes magnífiques dades per al sector turisme. Molta gent va escollir la nostra comarca per a gaudir d'aixòs dies de descans. A Morella ha destacat la presència d'autocaravanes. La zona habilitada per a elles i una bona part de l'aparcament municipal van ser testimonis de l'augment d'aquest tipus de turisme en la zona. La Dinomania Trail ha batut rècord de participació. Vora 400 atletes van participar en alguna de les modalitats que es proposaven en aquesta cita esportiva que cada tardor arriba a Cintorres. Enguany, per primer cop, s'estrenava la pujada vertical la vespre de la prova, una exigent i ràpida cursa que va guanyar el vilafranquí David Prades. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels esports. És dijous, 7 de novembre. Comencem. Arriba el fred i també ha arribat la campanya de vacunació contra la grip. A la nostra comarca el seguiment d'aquesta campanya supera el 70%. Amb l'arribada de novembre i les baixes temperatures comença la campanya de vacunació contra la grip. Des del Centre de Salut de Morella es recomana la vacuna sempre i quan es troba dintre dels factors de risc i recorda que existeixen tres tipus de vacunes segons l'edat dels pacients. Tenemos tres tipos de vacunas para mayores de 65 años, menores de 65 años y niños con algún factor de riesgo. Els centres sanitaris estan preparats per a assumir una epidèmia forta, però la seva intensitat varia segons la climatologia i la seva potència. Cada any la campanya es retarda un poc més degut, entre altres aspectes, a que les baixes temperatures arriben més tard. Aquest any ha començat el dia 4 de novembre. Com la vacuna no dona defenses de forma ràpida, es va retardant perquè el nombre més gran de defenses siguin a temps per als pics més forts de l'epidèmia. Els majors de 65 anys o aquelles persones que treballen en institucions geriàtriques, centres sanitaris o policies i bombers s'han de vacunar. A més, també ho han de fer persones menors de 65 anys amb malalties cròniques o altres com, per exemple, diabetes, obesitat, VIH, síndrome de Down o demències. També totes les dones embarassades en qualsevol trimestre, els xiquets prematurs o aquells ramaders que treballen en granges avícoles o porcines. Com a grups de risc tenim pacientes con enfermedades crónicas, embarazadas y personas con trabajos de riesgo, como puede ser personal sanitario, bomberos, policías, cuidadores de personas dependientes, personal que trabaja en residencias y cuida de personas con necesidades. Y además, comentar que la campaña de vacunación va desde noviembre hasta diciembre. A més, s'han de seguir diversos consells per evitar la malaltia, com la neteja de mans reiterada o tapar-se la tos i els esternuts. És superimportant recalcar les mesures preventives per evitar el contagi, com són el lavado de mans, el uso de pañuelos desechables, evitar toser i estornudar sin taparse la cara i evitar el salir de casa quan uno està en aquestes condicions. Per vacunar-se es pot acudir al centre de salut pertinent on s'agafarà el torn o directament es procedirà a subministrar-la en el mateix instant si és possible. El de Morella abasta 5 pobles que ja poden acudir a vacunar-se. De Morella se dispone, el centre de salut de Morella abarca una població que és Morella, Castell de Cabres, Vallibona, Orteix i Xiva. Toda esta población tiene a disposición su vacuna. Aquí en el Centro de Salud de Morella se dispone de una consulta para ello con un horario de 12 a 2 y además el centro de día y de la tercera edad ya vacunan a los pacientes que lo necesitan allí mismo. Tal com apunten els experts, una persona sana pot passar la malaltia sense acudir al metge amb els símptomes de febre i malestar general, però si ja hi ha altres problemes pot arribar a causar la mort. A la nostra comarca, els índexs de vacunació de l'any passat se situaven al 71% de la població que li tocava en Morella i el 74% en Forcall,
una xifra molt superior al global de Vinaròs, que sols arriba al 57% de la gent, i encara que es pot seguir millorant, és una xifra satisfactòria. La importància de seguir una dieta sana i equilibrada és l'objectiu de les jornades Gust i Producte que han tornat a passar pel Col·legi de Morella de la mà dels cuiners del Daluan i Casa Roque. Els alumnes del Col·legi de Primària Mare de Déu de Vallivana han participat en un taller d'alimentació saludable impartit per xefs locals Abelino Ramon del restaurant Daluan i Carlos Gutiérrez del restaurant Casa Roque, en nom de l'associació Eurotoques i en commemoració del Dia Mundial del Gust. Així els xiquets han practicat per a realitzar aliments saludables i que també tingueren un component divertit. Cada any, pues, el dia 7 de novembre és el dia del gusto i el toque és, pues, bueno, pues, sempre fem algo i ens ensenyem a menjar i la taula de la piràmide dels aliments i de més. Bueno, el que han fet avui de pràctica, per canviar un poquet dels altres anys, pues, han fet algo de fruita amb làctios. El que han fet ha sigut un Papa Noel de cara a les tos Nadals que puguem fer a casa i que se pugui menjar perfectament. Aquesta iniciativa es crea amb l'objectiu de reforçar el bon treball que es fa per tal que els xiquets puguin adquirir hàbits alimentaris saludables. Nosaltres el que veiem és que des dels col·legis s'està fent les coses molt ben fetes, des de ben xicotes se'ls està ensenyant, però sempre va bé que una persona de fora vingui i expliqui les cosetes, perquè hi ha moltes vegades que quan sols ho fan al col·le, pareix que els peques igual no li poden donar tanta importància. Al col·le estan fent una gran labor, però si tots ens podem sumar a aquesta gran labor que fan i ajudar-los una miqueta va millor, perquè així els peques ja aprenen a menjar bé i sobretot bon, ensenyar als majors, que hi ha moltes vegades que els majors són els que més ens costa menjar de forma més saludable. Eurotoc és una organització que coordina professionals del món de la cuina de totes parts d'Espanya i també a nivell internacional. Aquesta mateixa activitat s'ha portat a terme simultàniament en un gran nombre d'escoles al llarg i ample del país. És una iniciativa que s'aporta a través d'Eurotoques, que és una associació tant a nivell nacional com internacional. Ens costa que a quasi totes les províncies està fent aquesta mateixa activitat durant el mateix dia. L'important és això, que aunque sigui només un dia, donem aquest apoio i aquesta rellevància en el que és l'educació infantil, en el tema del gust i en el tema de saber menjar bé. Un gran nombre d'alumnes han après a realitzar aquest senzill i divertit postre en nom d'una alimentació més saludable. La zona d'autocaravanes de Morella es va omplir aquest pont de Tots Sants. El pont ha resultat molt positiu per al sector turisme. Morella ha viscut un intens i profitós pont per al sector turístic. Els dies festius han caigut molt bé, fet que s'ha notat en l'afluència de visitants, les dades d'ocupació i el gran ús de l'espai de caravanes. Estem tots molt contents, tant empresaris com, bueno, com ajuntament, de la gent que ha vingut. Pues, era un pont que, ja que el del Pilar pues, va caure entre setmana, este era divendres, dissabte, diumenge, crec que tot el món va així de casa, molta gent va vindre i bueno, molt contents, sí. S'han arribat a registrar nivells d'activitat similars a un dia de Pasqua, amb els establiments hotelers superant el 90% d'ocupació. Pues la gent suposo que té ganes d'aprofitar aquests tres dies. Jo crec que els hotels estan, pues, si no al 100%, pues, segur que més del 90%. Els restaurants també, vull dir, gent pel carrer com pugui ser quasi dies de Pasqua, per tant, molt positiu. Aquest és un pont tradicionalment bo per a Morella, ja que sol caure en bones dates que faciliten als visitants el desplaçament. També és veritat que depèn com cau el del Pilar i el del desembre, pues suposo que van canviant un poquet, però sí que és un dia que, bueno, que la gent, inclús que la gent ve així, pues a lo millor és que són d'ací, que viuen fora, tornen i sí. Cal destacar les bones xifres de l'espai de caravanes, que ha superat en aquests tres dies el total de visitants del mes de novembre de l'any anterior. Sempre, la veritat és que cada any van augmentant el número de caravanes que passen així en nosaltres, però la veritat és que este pont ha sigut impressionant, perquè ha superat només els tres dies estos del pont, ha superat en tot el mes de novembre de l'any passat. Per tant, les dades són fantàstiques. L'espai de caravanes va ser una aposta pionera a la Comunitat Valenciana per part de l'Ajuntament de Morella. En l'actualitat aquesta és una de les parades de referència per a tots els aficionats a aquesta forma de viatjar. Que tinguin les condicions perquè allí puguen estar, que hi hagi, no, que tinguin les mínimes condicions, i jo crec que la gent sí que ho agraeix. L'altre dia en un comentari, no, d'una reunió que ens diuen, bueno, és que he vist des de casa, pareixia com que allò era un poble, no, pues de la quantitat d'autocaravanes que hi havia este cap de setmana. Morella espera ja el pont de desembre amb el bon gust que deixen els resultats del de Tots Sants. Molta gent va gaudir dels nostres pobles i de totes les activitats que s'havien programat per al cap de setmana. A Cinc Torres, la Dinomania Trail va batre el rècord de participació.
Cinc Torres es convertia en la capital provincial de l'atletisme de muntanya el passat cap de setmana amb la Dinomania Trail, en la setena edició de la cursa, la vuitena de la marxa senderista i la segona cursa en categoria juvenil. Una prova que s'organitza des del Club de Muntanya La Roca Parda i amb la col·laboració de l'Ajuntament. Estem molt contents perquè ha sigut la edició amb més participació i, a més, una edició novedosa perquè el divendres van fer la pujada vertical, que la novetat, i la veritat és que genial, millor que mai, la veritat. Les diferents proves esportives d'atletisme de muntanya desenvolupades a Cinc Torres el passat cap de setmana congregaven a més de 300 participants. Una bona xifra a la que s'ha de sumar també els corredors que divendres feien la pujada vertical. En total han sigut uns 334, uns 130 aproximadament en la cursa i la resta, uns 200 en la marxa. I ahir en la pujada vertical en total eren uns 25, que per aquest tipus de proves, que són proves molt curtes, molt explosives, doncs, també era una bona marca. Per fer possible la Dinomania Trail fan falta, com sempre, molts voluntaris per tal de controlar tot el referent a la prova, a banda d'altres ajudes i col·laboracions totalment indispensables per a la cursa esportiva de Cinc Torres. En total uns 40 voluntaris, entre voluntaris organitzadors, i bueno, també ens han ajudat els bombers, dues unitats, protecció civil i demés. I, bueno, i sense oblidar també als patrocinadors i col·laboradors, que sense ells també seria impossible fer aquest esdeveniment. En categoria masculina, el guanyador de la cursa Dinomania Trail va ser Mario Bonavista, de la Iglesuela del Cid, que mostrava les seues sensacions a la línia de meta i el nivell dels participants en aquesta cursa de Cinc Torres. Parece que es final de temporada, creía que llegaría un poquito más cansado, pero he salido a probar y he visto que me he encontrado bien, pues a disfrutar de correr rápido por el circuito, que es muy bonito. Estaba Pascual, estaba David Prades, Eloy, que son corredores también muy, muy potentes y la verdad que ha sido entretenida la carrera, siempre mirando hacia detrás porque iban pisándome los talones, pero al final he sacado una distancia y me ha servido para ganar. En categoria femenina, la guanyadora absoluta va ser Mireia Briones, que es mostrava també molt satisfeta pel seu resultat, destacant el recorregut pel terme municipal de Cinc Torres. En la carrera de hoy he tenido que seguir una estrategia totalmente diferente a la de ayer, porque bueno, era más larga, con más desnivel. A pesar de ser una carrera muy corredera, me ha gustado el recorrido porque el primer tramo era pista, más o menos hasta el kilómetro 10, por lo tanto yo vengo del asfalto y me sentía bien, podía correr a ritmos rápidos. Luego la mitad de la carrera era más tramo de barranco, pedregal, a mí me cuesta un poco más, pero bueno, había entrenado también esta última semana en Pirineos, así que nada que ver, he podido llevar bien también. Y la última parte era más sendas, bosque, te juntabas con la gente que corría la marcha, entonces pues eso es como un plus porque te animaban mucho y bueno, la parte de la senda, del bosque también es muy bonito porque estamos en otoño, está todo lleno de hojas y puedes disfrutar de la naturaleza súper bien. La segunda edición de la cursa juvenil contaba también con mucha participación i es realitzava aprofitant el recorregut de la marxa senderista. Agustín Rivera va ser el guanyador juvenil a Cinc Torres. Quan vaig fer el de la Lliga Nord, me van enviar un correu i me van invitar al quilòmetre vertical de la carrera juvenil. Passes per molts de pinars i és molt bonica perquè són tot per sendes i no xafes pràcticament ni l'asfalt ni camins, tot sendes, molt bonico. En la categoria juvenil femenina, la victòria l'aconseguia Júlia Laosa, que l'any passat es va perdre aquesta cursa per lesió. Bones, les pujades cansada, una mica de mal als lumbars, als isquios i al cul, però les baixades i el planet recuperar una mica. I bé, és la primera vegada que la feia, però vaig venir l'any passat i no la vaig poder fer perquè em vaig torçar el turmell uns dies abans. I és molt xula, paisatges molt bonics, però si vas ràpid, doncs vas caminant, els pots veure més, però si vas ràpid has de vigilar les pedres, no torçar-te el turmell. Cal destacar que més de 200 persones prenien part de la vuitena edició de la marxa senderista Dinomania Trail, posant-se de manifest el gran nivell participatiu d'aquestes proves atlètiques i senderistes a Cinc Torres. La cursa Dinomania Trail de Cinc Torres enguany amplia la seva oferta competitiva i la vespre de la prova, aprofitant la jornada festiva de Tots Sants,
se proposava la primera pujada vertical en un recorregut d'un quilòmetre i un desnivell acumulat de 200 metres. Uns 25 participants s'animaven a prendre part d'esta novetosa experiència a Cintorres com a prèvia de la gran cursa de dissabte. L'organització de la Dinomania Trail convidava a David Prades, corredor de Vilafranca, en esta primera edició, un gran especialista en esta disciplina en la que és campió d'Espanya de pujada vertical i que va aconseguir la victòria fent una valoració destacada del que representa este tipus de proves més minoritàries. Me han invitat esta setmana a vindre així a Cintorres i la veritat és que m'ha fet molta il·lusió perquè jo crec que és una bona iniciativa, una carrera aixina explosiva i jo crec que és molt visual perquè hi havia molt d'ambient a tota la pujada perquè és una carrera molt curta i la veritat és que m'ha encantat. Ja teníem la primera edició que vaig vindre així a la carrera vertical que hi havia a Morella i la veritat és que és molt, molt xulo que se facin carreres d'aquest tipus perquè és molt diferent al format de sempre de la carrera de muntanya llarga. El corredor vilafranquí també va fer una valoració del recorregut d'esta prova, ja que només en un quilòmetre va comptar amb zones molt diferenciades. Jo estic acostumat a fer curses verticals més llargues, de 30-40 minuts, i este format tan curt d'un quilòmetre i 200 positius, la veritat és que se fa molt agònic, perquè vas a un ritme molt alt del rato, i tenia una primera part molt corredora, amb una pista, i després ja era un barranc molt xulo, que de més muntanyero, i ahí és on, bueno, és l'ambient que a nosaltres ens agrada. David Prades va poder resistir corrent tot el recorregut d'aquesta pujada, demostrant la seva experiència en aquest tipus de competició. El corredor no va dubtar a animar a la gent a participar i al públic en acudir a animar per tal de consolidar aquesta prova al calendari de curses de la comarca dels Ports. M'agradaria que s'animara més la gent perquè és el que t'he dit, que és molt visual per al públic i per a tots, i això, que si se fiquen tota la gent ahí a mig del recorregut sempre crea ambient i és molt visible perquè pots veure tota la carrera pràcticament des de dalt i a veure si en futures edicions hi ha més participants i se tira això endavant. Respecte a la categoria femenina, la guanyadora de la pujada vertical va ser Mireia Briones de Requena, que va debutar en aquest tipus de proves i a més ho va fer de manera molt brillant. La verdad que para mí también era la primera vez que hacía un kilómetro vertical. Estoy acostumbrada a hacer más carreras de media distancia, medias maratones, con menos desnivel, pero he tenido buenas sensaciones, me ha gustado mucho el recorrido, sobre todo la llegada a meta, que donde había mucha animación, y también pues eso te da un plus de explosividad al final. La corredora no dubtarà a repetir en esta prova si la Dinomania Trail intenta potenciar la cursa els pròxims anys. Me gusta mucho esta zona para entrenar, es una zona con altitud, con bastante desnivel, me gusta también mucho el terreno, entonces seguramente vuelvo a repetir. Animada jornada prèvia a Cintorres al voltant de la Dinomania Trail en esta pujada vertical, novetat en la programació d'esta edició que va agradar tant als participants com al públic assistent. Per altra banda, ja s'han obert les inscripcions per a la pujada al Castell de Morella, que enguany tindrà lloc el dissabte 7 de desembre. Morella tornarà a celebrar la pujada vertical al castell de la localitat el proper dissabte 7 de desembre, una cita que cada cop compta amb més participants i que és única pel recorregut pel qual es desenvolupa. Un any més ja està, sí, la pujada vertical al castell, una prova esportiva que podem dir que ja està consolidada en el calendari morellà i en el calendari de molts de corredors que esperen amb impaciència que arribi el desembre per a fer aquesta prova. I bé, tindrà lloc el dissabte dia 7 de desembre, eixirem com sempre des de l'Hostal Nou a les 12 del migdia i en seguida estarem a dalt al castell, no? És impressionant com en 10 minuts, un quart d'hora, el primer corredor ja arriba a la meta. El traçat serà el mateix que les darreres edicions, començant a l'Hostal Nou i acabant a la plaça d'armes del castell. Des de l'organització s'adverteix de l'exigència de la prova i que cal estar ben preparat per afrontar-la. La pujada vertical al castell, com bé diu el seu nom, és una pujada amb molta inclinació, diguem, molt vertical, que és des de l'Hostal Nou, des de la zona de la Creu Roja, va per la costa de Sant Vicent fins que arriba a les muralles, allí entra pel portal de Sant Mateu i des d'allí agafa la Gran Via fins al plaça de l'Església, del plaça de l'Església a la plaça de Sant Francesc i entra dins del castell per a arribar fins a la plaça més alta, no? La veritat és que n'hi ha que dir que és una prova que cada any fan més corredors, de la que n'hi ha que estar molt ben preparat perquè és molt vertical, com diem, i pareix que no, però a pesar de ser un recorregut molt curtet, es fa realment pesada, no? Quan s'arriba a dalt, s'arriba molt desfondat i per tant pues, demanem això, que sí, que ho intente tot aquell que vulgui intentar, però que pense que la pujada és dura.
Tots aquells que vulguin participar poden apuntar-se enviant un correu electrònic a l'Ajuntament de Morella amb les dades pertinents. Es deixa oberta la possibilitat de dividir els participants en dues categories si el nombre d'inscrits fora suficient. Les inscripcions estan obertes des de ja mateix al correu electrònic ajuntament@morella.net o bé a l'oficina de turisme. Simplement ens han de dir nom i cognoms, DNI, un telèfon de contacte i l'edat per si tinguérem que fer diferents categories. Fins al moment han corregut tots els corredors junts, tots a una, però en cas de que foren molta diferència d'edat entre els més jovenets que s'animen i els adults, miraríem de fer dues categories partint el recorregut o eixint en diferents temps. La pujada vertical Castell de Morella es celebrarà el proper 7 de desembre durant el pont. I fins ací apleguem avui. Tornem en uns minuts en tota l'actualitat de la comarca. Altres canals per seguir pendents que és notícia als ports són Esport Radio Cadena Ser, el 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort. Este dimecres, els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 12 graus i mínima de 6 graus la passada matinada. Vilafranca enregistrava una màxima d'11 graus i una mínima, la matinada, de dimecres a dijous, de 2,5 graus. A Cintorres, temperatura màxima d'11,5 graus i mínima la passada matinada de 5,2. A Portell, temperatura màxima d'11 graus i mínima de 6,4. Castellfort arreplegava una màxima de 9 graus i una temperatura mínima de 5,5. Al municipi de Vallibona, temperatura màxima de 13 graus i mínima de 2,4. Mentre que a la Pobla de Benifassà, Coratxà, la temperatura màxima marcava 8 graus i la mínima d'aquesta matinada s'ha quedat en 5,1. Per divendres s'espera un destacat descens tèrmic tant en valors màxims com en mínims i que fins i tot a diferents zones de la comarca podrien marcar negatiu. Dia assolellat i molt ventós. Alerta groga per vents de cerç a tota la comarca. Situació que també s'indica per dissabte amb vents forts de noroest i amb una mínima recuperació en les temperatures. Temperatures en ascens tant en màximes com en mínimes. Vents de cerç, fluixos o moderats. Dissabte, dia de núvols i sol, amb inici en el descens de les temperatures que serà més acusat encara a partir de dilluns. Vents de cerç i oest, moderats amb ràfegues fortes en alguna fase del dia.